També com poden innovar avui en dia les empreses? Una empresa que arrenca amb el seu negoci, com pot innovar? Referit al tema d'internet o Amb el en tema general? internet. Amb el tema internet. A veure, realment, si ens centrem, com poder preguntaves abans, en tema comerç, hi ha molt camp per córrer. I més aquí a Espanya, encara que hem d'entendre-ho tot com a global, però aquí a Espanya, com deia al principi, amb els indicadors de les facilitats que l'empresa, si pàgina web, banda ampla, inclús intranet, no sortim gaire malament, amb la foto global, però quan ens fixem en el partit que hi estem traient, és a dir, si estem venent o comprant per internet, com a més destacat, sobretot, no sortim tan ben posicionats. Per tant, evidentment hi ha moltes coses a fer. I, com deia, insisteixo abans, el que hem de fer és un conjunt d'actuacions que tinguin una coherència. Dintre d'aquestes actuacions, innovar, doncs en cada una d'aquestes actuacions podem ser innovadors. A vegades, innovadors és el que hem fet en el món real, intentar-ho fer a internet, tenint en compte que les possibilitats i les eines que tenim són molt, molt, molt més àmplies. Per tant, la innovació no té límits en aquest sentit, però, com deia abans, ben utilitzada. Fa poc, en una jornada que vam fer a Cambra, una empresa d'aquí, petita, que no havia exportat mai, va dir, jo vull exportar. Costos d'anar a un país elevats, assumibles, perquè vol dir un retorn, unes ventes, però va optar per l'estratègia abans d'anar-me a un país, optaré per vendre per internet. No diré el nom, és una empresa de productes de bellesa, i va coincidir ja fa un temps, era a principis d'aquest any, amb el tema dels Oscars, i va acabar venent a actors actors de Hollywood els seus productes. Clar, haver anat a Estats Units, implantar-se allí i aconseguir arribar a aquests clients, difícil, no? Per internet i amb imaginació, amb una estratègia concreta, ha aconseguit vendre-ho, i a més ara això ho pot fer servir també per vendre més els seus productes. O sigui, actuacions concretes innovadores em permet totes les que puguis imaginar, no? Però sempre, com deia abans, fets amb un criteri molt clar, no per provar, perquè després pot ser que el client percebi una imatge contrària, com dèiem abans amb els SMS. Per tant, possibilitats moltes, però fetes sota uns criteris i amb una estratègia clara, no?